Benvolguts i benvolgudes famílies, benvolguts pares i mares, benvolguts tiets i tietes, benvolguts avis i àvies, benvolguts tots i totes. Ja ha arribat el Nadal i, com cada any, ens trobem per celebrar que estem junts, que acaba l'any i que n'arriba un de nou. I com cada any, estem aquí per explicar-vos una història tot cantant. Esperem que us agradi i que gaudiu tant com nosaltres hem gaudit tot preparant-les. Com cada any, nosaltres les hem escrit. El Joan ha posat la música i ara les cantarem amb tota la nostra il·lusió. El 19 i el 20 de desembre, el Soler i els alumnes de l'escola van dur a terme el tradicional concert de Nadal, obert a les famílies. Tots dos dies, els nens i nenes del Soler, des de P3 fins als alumnes de 6è, van cantar al gimnàs de l'escola les cançons que es van recopilar al CD editat enguany, sota el títol Fem Festa. 10 cançons que parlen d'algunes de les festes i tradicions que gaudim a Catalunya, com la festa de Sant Jordi, la nit de Sant Joan, les sardanes o el tió de Nadal. Com sempre, el projecte i les cançons han estat desenvolupades sota la direcció del professor de música Joan Lluís Saprià, però amb la participació i col·laboració dels nens i nenes i dels mateixos professors. Els nens i nenes de P3 van cantar una cançó sobre el tió de Nadal. La classe de P4 va cantar sobre la festa major i les seves activitats tradicionals. Els infants de P5 van dedicar la seva cançó al correfoc i els alumnes i les alumnes de primer es van atrevir a ballar una sardana. Al seu torn, la classe de segon va fer un homenatge en forma de cançó als menús gastronòmics gaudits en família els dies de festa. Els nens i nenes de tercer van cantar una peça molt bonica dedicada al món casteller i els alumnes i les alumnes de quart van cantar sobre un dels esdeveniments més esperats de tot el Nadal, l'arribada dels Reis Mags d'Orient i els seus regals preuats. Thank you.
Finalment, els nens i nenes de sisè li van dedicar la seva cançó a la nit més curta de l'any, la nit de Sant Joan. I els alumnes i les alumnes de cinquè van cantar sobre la celebració de la festa de Sant Jordi. El concert de Nadal del Soleil va concloure amb la tradicional cantada de la cançó de l'escola per part del Cor del Soleil, conjuntament amb els pares i mares.